circulació és allò. I això és el que m'agrada. També ja puguem utilitzar, perquè veig ara amb la mà no fa res. Abans anava teclatejant, no ara teclatejant. ¿Y qué plazo? Sí, parece que está Eloy, cuidado. Uy.
Y ahora pues... Están sacando fotos. Sí. Están sacando fotos de la fachada esta. Que se van a... Bueno,